Això és el cor Lleonard Giner? Sí? Passa, passa. M'han parlat de vosaltres i volia apuntar-me. Molt bé. Com et diuen? Em diuen Conxa. Has cantat alguna vegada? Sí, Toques algun instrument? No. sí, Quants anys tens? 14. 4. Els 40 compliré. Jo, quan tinc exàmens, no sé si podré vindre als assajos. Jo no sé solfeig. Jo vinc del Boralla, lo que no sé si... No patiu de res. És important saber solfeig, afinar i vindre als assajos, clar. Però vos assegure que l'ambient vos ajudarà a integrar-vos. Jo he perdut la vergonya en el micro, la por escénica, vaya. Yo soy castellano parlante y gracias al coro he aprendido a cantar y a expresarme mejor en valenciano. Perquè a més de cantar participem sempre en actes solidaris que me fan sentir molt bé i ser millor persona. Adela, Juani, Amelie, Chelo, Mariluz, En part. Per mi era el coro d'abuelos rebeldes que cantava en valencià i dic, això va ser un quadro. Però me va agradar com sonava. Susana, Ana, Cati. Toni. Gloria, Santi. Inés. Encarna. Hola, sóc Alicia. Aparta, que tinc pressa. Mila. Mario. Keiko. Caram! Estic quasi una hora esperant-vos. Ah, que no és així. Ah, perdó, ara mateix vaig, estic aparcant. Ai, Mari, ja t'ho he dit moltes vegades, no fas estar la pallassa. Bé, com heu vist, el cor Lleonard Giner és... El cor som... Che, escolteu la següent cançó que parlarà d'això.